Hola, com esteu? Soc Pau Albajos i m'agradaria sumar-me a la campanya dels amics i amigues del Tempir per Sant Jordi, Desconfinem la Cultura. Crec que és importantíssim que ens aferrem a les pel·lícules, als llibres, a les cançons per a plantar cara a la quarantena i al mateix temps ajudar a obrir una finestra que connecti els treballadors i treballadores de la cultura amb el gran públic, tenint en compte que els teatres, els cinemes estan tancats i que és impossible, per exemple, fer una presentació de llibre. Per això mateix, per Sant Jordi, Desconfinem la Cultura.